Samfaina. Per fer una samfaina, començarem tallant una ceba a tires. Repetirem el mateix procés amb un pebrot, que el tallarem a tires i després a daus. En una cassola suficientment grossa hi tirarem oli abundant i després començarem primer a tirar-hi la ceba, amb un foc no gaire alt per tal que la ceba vagi canviant de color, però que no es faci molt, que no s'estovi massa. Mentre la ceba es comença a fer, podem agafar els tomàquets ja nets i anar-los marcant per tal de després poder-los escaldar. Quan la ceba hagi canviat just de color, hi afegirem el pebrot i remenarem una mica. Tot això recordeu a foc baix per tal que no ens quedi la ceba ni el pebrot massa passats. Hem de tenir al foc un pot amb aigua bullent per tal de poder escaldar els tomàquets que abans hem marcat i així poder-los pelar posteriorment amb facilitat. Al cap d'un minut aproximadament ja els podem retirar . Entretant podem afegir una fulla de llorer en la ceba i el pebrot. I posteriorment podem començar a pelar una esvergínia i després anar-la tallant a dauets petitons. Un cop tallada, ja la podem afegir en el pebrot i la ceba i en aquest punt segurament ens tocarà afegir una mica més d'oli perquè penseu que l'esvergínia xupa molt l'oli. Després, amb compte perquè encara poden cremar, anirem pelant tots els tomàquets i en traurem els cors. Les llavors les podeu treure o no, jo en aquest cas no ho he fet. Els tallarem a bocins petitons i finalment ho afegim a la resta de sofregit que ja teníem. Ara ja tenim tots els ingredients, només hem de remenar, tirar una mica de sal i deixar que vagi fent el xup-xup i seguint remenant de tant en tant, vigilar que no ens quedi sec i si convé afegir-hi una miqueta d'aigua perquè tots els ingredients es puguin anar integrant i barrejant els gustos.